I benvinguts un dia més a Mates Chef. Avui tenim a nosaltres el nostre meravellós jurat, format per Jordi Tales, Pepe Pitàgores i Samantha Curí. I ara rebem amb un fort aplaudiment els nostres 6 aspirants. Hola, aspirants! En la prova d'avui hareu de fer un plat per a l'alcalde i els regidors de l'Ajuntament d'Alacant. Haureu de cuinar, entre tots, una paella per a 10 comensals. Així teniu la paella amb la qual haureu de preparar aquest plat típic alacantí. Jo no he fet mai cap paella. Quina quantitat d'arròs cal posar? Pues jo tampoc ho sé. Chef, una pregunta. Quina quantitat d'arròs cal posar? Que el diu clarament en la recepta. Són 100 grams per persona. Chef, eixa paella és per a 10 comensals o cal fer diverses paelles? Aquesta és la paella ideal per a 10 persones, perquè, com sabeu, l'arròs no pot quedar per damunt d'un centímetre. Quan es cuina, l'arròs duplica el seu volum i podreu comprovar que el que us ha dit Samantha és verídic. Uah! Però si la cuina és pura matemàtica! Molt ben dit! En qualsevol cas, haureu de fer els càlculs i comprovar que tot això que us hem explicat és correcte. El temps comença en 3, 2, 1, a cal cuinar. Per a calcular el volum del quilo d'arròs, l'hem abocat en una caixa de cartró que hem mesurat amb l'ajuda d'un calibre, obtenint un resultat de 954 centímetres cúbics aproximadament. La paella és un con truncat i per a obtenir el seu volum es calcula el del con gran menys el del con petit. Amb les dades que tenim, necessitem prèviament aplicar tales per conèixer l'altura d'eixe con petit. En la paella, l'arròs no pot superar el centímetre d'alt. De manera semblant, calculem quin volum ocupa aquest centímetre, resultant ser 1,9 litres, aproximadament. Els xefs ens han dit que l'arròs duplica el seu volum en coure, i això ens dona un resultat també molt aproximat als 1,9 litres. Perfecte! Perdó, perdó, hi ha un imprevist. Un imprevist? Venen 6 regidors més de València. Com arreglem això? Atenció, aspirants! Haureu de fer aquesta altra paella també. Segur? Jo crec que en aquesta paella no mengen ni 5 persones. I vosaltres?